Soc la Núria Belliu i avui us presento aquesta meditació curta de 15 minuts de Mindfulness Natura. Ens trobem en una clariana d'un bosc, un bosc on hi ha uns cavalls a prop i estem tranquil·lament assentats en aquesta clariana. Fa una temperatura agradable, tot i que una mica fresqueta, perquè és al dematí. També ens acompanya un gos que està sentat al nostre costat. I està començant a ploure, una pluja molt fina. Anem a escoltar els sorolls de la naturalesa en aquest moment. Posant atenció en aquesta música de fons. Connectem ara amb la respiració, observant el fred que fa l'aire al passar pels forats del nas. Seguim tot el recorregut de l'aire,
Observem que l'aire fa un canvi de sentit després de la inspiració i abans d'expirar. I sentim que amb cada respiració, cada vegada estem més calmats, més relaxats. Afluixant també les tensions del cos, de la pell de la cara, les mandíbules. Observem ara la respiració al ventre. Imaginant que és un globus que s'infla i es desinfla. Fem encara 5 respiracions seguides, enviant l'aire al ventre i observant com s'infla i es desinfla.
I observem ara el soroll de la pluja, posant tota l'atenció en la pluja. I observem si apareix alguna emoció relacionada amb el que estem observant, amb el que estem escoltant. O senzillament absència d'emocions. Tot està bé, tot és benvingut, només estem observant. I per últim, connectem amb un sentiment d'agraïment cap a aquesta natura que ens acull, cap a aquest entorn i cap al planeta Terra. Un agraïment profund de tot el que rebem de la natura. I fem un parell de respiracions profundes. I a poc anem obrint els ulls. Connectem amb el nostre entorn, d'ara i aquí, i anem sortint de la meditació. Moltes gràcies.